Som al capvespre del 5 de gener de 1915. L'arquitecte, Melcior de Palau, s'ha quedat sol confirmant com les esveltes columnes de ferro suporten bé el pes de l'edifici. Sent fresa i veu una porta aureolada de llum. Sorprès, la travessa. Es nota estrany. Té el cabell, la barba i els bigotis llargs i blancs. Abilla unes robes rares i al cap hi du una corona. Llegeix: Biblioteca Antoni Comas, Reis 2015. I sent com el crida: Rei Melcior, on aneu? Au, va, pugeu a la carrossa, que us toca sortir. És la nit màgica, de Salvador Riera.